Hola a tots i totes, avui estem aquí amb l'Eduard Pla i Ferrer, que és un investigador del CREAF, ha estat estudiant diferents subjectes sobre l'ecologia, de fet ell és doctor en ecologia i ha estat treballant sobre incendis, sobre la vulnerabilitat dels medis amb l'aigua, amb els boscos i els efectes del canvi climàtic amb tots aquests aspectes, i el tenim aquí perquè ens expliqui doncs, per què la biodiversitat està patint i què podem fer per aturar aquesta pèrdua de la biodiversitat. Primer de tot, Eduard, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per tot aquest interès. No, i primer de tot, voldria que em fes una breu descripció de qui ets i quin és el teu treball en el CREAF. Doncs bé, mireu, jo fa uns quants anys que treballo aquí al CREAF, especialment estudiant la relació entre els boscos i els efectes del canvi climàtic, però actualment estic coordinant amb una altra companya d'aquí al CREAF un projecte sobre com adaptar la muntanya mitjana, és a dir, el que no seria ni alta muntanya ni la plana, aquella zona de muntanya mitjana que a casa nostra en tenim molta, doncs com adaptar-la al canvi climàtic, és a dir, fer aquestes zones més robustes o més resistents als efectes que ja estem vivint del canvi climàtic i que també s'esperen en aquestes zones. I treballem no només a Catalunya, sinó també a Aragó i a La Rioja en aquest projecte europeu. Molt interessant, doncs, parlant d'aquestes zones de mitja muntanya, també són zones que com has estudiat abans, tenen molts boscos, i els boscos, tots aquests ecosistemes forestals, doncs són segurament nuclis que contenen una gran part de la biodiversitat, no?, del planeta. Quina és la importància d'aquests boscos per la biodiversitat i com està afectant el canvi climàtic? Bé, com molts sabeu, a nivell mundial els boscos són uns grans reservoris de biodiversitat, però també a casa nostra, a la Mediterrània, encara que normalment el cap se'ns en va cap a altres zones del planeta, amb boscos tropicals, però els boscos mediterranis i els nostres ecosistemes estan jugant també en aquesta lliga de forma molt, molt important, i de sempre han estat un gran reservori de biodiversitat a casa nostra i sobretot, a diferència d'altres ecosistemes, els nostres boscos i els nostres paisatges han estat utilitzats pels humans des de fa mil·lennis a la conca mediterrània. I per tant, una particularitat de la qual també és interessant destacar és que la biodiversitat que tenim ha coevolucionat, és a dir, ha evolucionat amb els humans, i pot ser un bon exemple, o tenim bons exemples d'ecosistemes especialment rics, tot i que hagin estat aprofitats de forma curosa pels humans. I això és una riquesa que podem aportar a nivell planetari, diguéssim,